bones intencions, però qui no ho està? No regalaríem Ni un gra d'arròs! Però és que no tenen de res, ho necessiten tot. Tinc un cosí. Un cosí? Podríem anar a veure? No diu així, que... Soc el cosí de Xente. Però si tot això era una broma, no té cap cosí. Nosaltres que l'havíem pres per una bona persona. No el cregueu. Cal buscar sentet. Tingueu un poc de paciència, il·lustres déus. En este món no hi ha lloc per a la bondat. Fora d'ací! Quan la butxaca parla, la veritat calla. Bon dia! Tinc l'arròs. Si xis, que es fas a vindre a la senyoreta Xentell. És una persona molt més tractable que vostè. No ho dubte, per això està arruïnada. Que em veig en l'obligació d'emportar-me esta xet. O siga, estos radicals antisistema! Aquestes són les conseqüències d'introduir gentola en la casa d'una. Doncs mira, venim a queixar-nos. Si s'imagina que els amics de Sente deixarem d'interessar-nos per ella, està molt enganyat. L'aviador. Sun! Sun! És el més brut, és el més cantul. Què succeeix, Sentet? Has tornat boja? Sun, el meu cosí i el barber s'han posat a tu. Clar, és a ella qui esperem. Però el meu cosí no pot vindre. On jo estic, ell no pot estar. Ai, desgraciats. Torturen un dels vostres germans. Tanqueu els ulls. Si la injustícia germina a la ciutat. Que esclati la revolta!